Amb l'objectiu de potenciar les activitats aquàtiques, la piscina coberta d'Algemesí ha portat endavant 4 sessions d'Aquafit Board dirigides en primer lloc als usuaris dels diferents serveis que ofereix la piscina. Aquesta activitat és l'última novetat en el sector fitness aquàtic i es tracta de realitzar exercicis d'equilibri, tonificació muscular i estiraments sobre taules de paddle surf. Pues el objetivo era perdurar alguna activitat innovadora, alguna per als usuaris i per manejar també un poquet el tema de l'aigua, ¿vale? Perquè el tema de sec n'hi ha sempre molt de moviment i l'aigua apareix un poquet estanca en Espanya, perquè en altres països és bestial. I res, i la proposta va ser, pues, l'última tendència ara en l'aigua és l'activitat en taula i ho proposarem i s'ha dut avant. Les 4 sessions es van omplir d'usuaris que no dubtaren en provar esta nova disciplina esportiva, divertida i sense cap tipus de risc de lesió. Una molt bona acollida i una gran expectació per part de la resta dels usuaris de la piscina. Cal recordar que, a més de la natació, la piscina coberta d'Algemesí ofereix diferents serveis, tant aquàtics com activitats en sec, i a poc incorpora més varietat en les seues sessions d'entrenament.